Em presento a les eleccions perquè vull que la Universitat de Barcelona recuperi la posició que mereix en el context universitari català i internacional. I em presento amb una candidatura d'unitat que pretén agrupar, aglutinar les millors persones per fer front als difícils reptes que té avui en dia la universitat. Vaig obtenir la càtedra de Fisiologia a Biologia l'any 93 i després em vaig implicar amb la gestió de la universitat, començant com a vicepresident de la Divisió de Ciències Experimentals i Matemàtiques, com primer vicepresident, després president fins l'any 2003. Posteriorment he estat director de departament i a partir del 2008 degà de la Facultat de Biologia, càrrec que ocupo actualment. I a la vegada he mantingut una carrera acadèmica i investigadora amb diferents projectes europeus, en concret tres projectes del programa Marc, projectes nacionals, projectes estatals, mantenint, per tant, una activitat investigadora però significativa. La Universitat de Barcelona ha de ser catalana, democràtica i autònoma, en la que tots els estaments participen en la seva gestió de manera solidària i responsable. Una universitat formada per persones que en els darrers més de 30 anys han treballat durament per pujar el seu nivell acadèmic i investigador fins a arribar a una excel·lència clarament demostrada i que, a més, en els 4 darrers anys han fet el gran esforç d'adaptar-se a l'espai europeu d'educació superior. Això ha implicat canvis a nivell docent i administratiu amb els nous graus, màsters i doctorat, amb nous aplicatius, noves tecnologies docents, per posar la Universitat de Barcelona al nivell europeu pels nostres alumnes i per la nostra societat. Tot això ha estat possible gràcies a la generositat i entrega del nostre personal, personal que ara mereix més que mai la nostra atenció de cara a la seva estabilització, formació i promoció. A més, és el personal destinat a substituir a la nostra generació. La universitat, que combina docència i recerca, no s'entén una sense l'altra. Recerca en tota la diversitat de la UB, però sempre en la màxima qualitat i que repercuteix en la formació dels nostres alumnes. La recerca, que no ha d'oblidar la transferència del coneixement. Tenim avui en dia un repte molt important, que és ajudar a la societat a sortir d'un model antic i evolucionar cap al model de la recerca, la innovació i el desenvolupament. I si m'ho permeteu, dedicaré la meva energia i experiència a aquest objectiu. Moltes gràcies.